L'Agència Estatal de Meteorologia ha activat l'avís groc per calor a les illes i els problemes de sequera s'agreugen. Alguns ajuntaments de les illes ja han començat a prendre mesures per evitar el mal ús de l'aigua. Els embassaments de Cúber i el Gorg Blau estan al 40% de la seva capacitat conjunta. L'any passat, per aquestes dates, es trobaven al 70%. Eivissa és l'illa més afectada per la sequera. Enguany ha plogut un 60% menys que els altres anys. Els ajuntaments dels pobles de la serra demanen col·laboració ciutadana per estalviar aigua. A Estellencs, la brigada municipal controla que només es consumeixin 300 litres per habitatge al dia i 4 metres cúbics mensuals per plaça turística. El consistori fins i tot ha tallat el subministrament a un veïnat que en feia un mal ús. Aquest municipi s'ha vist obligat a comprar aigua per completar el cabal insuficient de la font. És el mateix problema que es viu a Banyalbufar. L'Ajuntament aprova un ban que prohibeix omplir les piscines, regar els horts i limita el consum a un ús estrictament humà. La situació, però, ha millorat per molt dels hotelers que han decidit comprar l'aigua en lloc de vestir-se de la xarxa pública. Això per més minvar el subministrament d'aigua per camions cisterna, tot i que encara són necessaris. A Vall de Mosseidea, els bans municipals també prohibeixen regar i omplir piscines. Des de final de juny, els veïnats de les zones rústiques no tenen aigua corrent i també es veuen obligats a comprar camions. Una de les restriccions a Eivissa afecta les zones de Calallonga i Rocallisa. A Santa Eulària, aquesta prohibeix efectuar noves captacions de recursos hídrics, excepte per abastir a la població, generar energia geotèrmica o sanejar els dipòsits contra incendis. Són les mesures temporals imposades pel govern el mes passat quan va decidir aprovar el decret de sequera a l'illa. En aquell moment, el darrer balanç del mes de maig parlava d'unes reserves hídriques al 41% de la seva capacitat. Un mes després, aquesta xifra havia baixat fins al 24%, la pitjor dada del segle. En contrapunt, a Formentera no està prevista cap restricció aquest estiu. Les seves reserves es troben al 94%. Menorca és l'illa que de moment menys està patint la sequera. Tot i això, les reserves hídriques són molt inferiors a les de l'any passat. Segons les dades de la Direcció General de Recursos Hídrics, les reserves d'aigua a Menorca el mes de juny eren d'un 59%. Això és un 12% manco que el 2015. Els aqüífers de l'illa s'abasteixen amb les pluges, que en els primers mesos de l'any han estat un 14% inferiors a les dels primers mesos de l'any passat. Diversos ajuntaments com el d'Es Castell, Es Mercadal o Fornells s'han adherit a la campanya de foment de l'estalvi d'aigua del govern i tot i que no han imposat mesures restrictives, sí que demanen seny als consumidors per no malbaratar l'aigua. Aquest cap de setmana la gestió sostenible de l'aigua serà damunt la taula en el tercer fòrum Mongofre d'Economia i Medi Ambient.